Bona tarda a tothom. Avui estic molt contenta de tornar a comentar aquí en el meu canal de YouTube després d'un llarg temps sense llegir ni comentar cap lectura, i és perquè us vull llegir un relat del llibre que estic llegint actualment, que és un assaig de l'autor valencià Josep Iborra, que és aquest, que és Escrits sobre música d'un literat melòman. Vaig per la meitat del llibre, que és exactament la introducció que li ha dedicat al seu fill Joaquim Iborra, que és arquitecte de professió. Al Josep Iborra ja l'he comentat per aquest canal i també per al meu blog La Bústia Groga. Ell és un autor valencià nascut a Benissa l'any 1929 i que va morir a l'any 2011, i és un escriptor, autor, crític literari, intel·lectual, molt amic del Joan Fuster i que va formar part de la veritable tertúlia de l'intel·lectual de Sueca, de Joan Fuster. En aquest llibre han fet un recull dels escrits que va fer en Josep Iborra dedicats a o al voltant del món de la música, sobretot de la música clàssica, perquè ell era un gran melòman. Aquest és un autor al que jo ja he fet referència per aquest canal o en el meu blog La Bústia Groga, perquè és un autor que m'agrada molt, del qual ja he llegit, per exemple, el seu llibre de relats de ficció que va escriure quan ell era molt jove, que era Paraules i prou. Després també el seu llibre d'assaig El breviari d'un bizantí. I després, dintre de l'obra que està publicant la institució Alfons el Magnànim, que està editant tota la seva obra literària que ell va deixar escrita després de la seva mort, i que l'estan editant els seus fills, vaig llegir el seu diari 1965-1977 i El vici de la introspecció, dintre del qual també hi ha una correspondència amb el seu amic Josep Garcia Richard. Com he dit, aquest llibre porto llegit la meitat, que és exactament la introducció que li dedica al seu fill Joaquim Iborra, que com he dit ja és arquitecte de professió, al qual també segueixo perquè el seu germà Enric Iborra penja en el seu blog La Serp Blanca alguns dels articles que ell escriu sobre arquitectura al diari La Veu del País Valencià. És un autor que també m'agrada molt per la seva naturalitat, per els temes que tracta d'arquitectura, no només del País Valencià, sinó d'arquitectura en general. I bé, en concret en aquest llibre el que fa és presentar-nos un retrat del seu pare com a melòman, perquè si el coneixem com a intel·lectual i com a crític literari, no és tan coneguda la seva faceta com a amant de la música. Llavors ell ens presenta en aquesta introducció un retrat del seu pare, un retrat del seu vessant també com més domèstic, com ell va viure, com vivia el seu pare i el que el seu pare li va transmetre amb ell com a melòman, i després ja fa com un aspecte més tècnic del com el seu pare convivia la música clàssica, i també el mateix Joaquim Iborra com a melòman, com li va transmetre tot això, i dona també ell el seu punt de vista personal de molts dels aspectes tècnics i com es pot viure la música clàssica respecte a la nostra contemporaneïtat. A mi el Josep Iborra és un autor que m'agrada molt perquè és un autor molt atípic. Us he de dir que és un autor amb el qual, quan l'he llegit, és d'aquells autors que et trobes que et fa més savi, perquè realment fa filosofia, veus que és un autor que ell no va viure per publicar, sinó que va viure per llegir i per transmetre a través dels seus escrits allò que li transmetria la lectura, però és un nivell anormal o que no es troba avui en dia. A mi és un autor que m'agrada molt perquè personalment em relaxa i em transmet
és allò que dius, ostres, que et fa com més gran, perquè és que és tan gran, és enorme, no? A mi és un autor que m'agrada moltíssim. La segona part d'aquest llibre, que he de començar encara, intueixo que em trobaré amb algun dels escrits amb els quals ja m'he trobat, perquè em penso que en treu algun, no sé si és el Breviari del Bizantí i del diari 1965-1977 i alguna de la correspondència que va tenir amb Josep García Richard, amb la qual mantenia també, parlaven sobre la música i aspectes compartits d'ells dos, però bé, el tema de la música, doncs, jo soc ignorant, però amant també de la música clàssica i per això m'agrada molt. Aquest escrit que us llegiré avui, que és del seu fill, del que li fa la introducció, el Joaquim Iborra, és un relat memorialístic de quan ells eren petits i anaven d'estiueig a la seva casa de Navaixes, i ens presenta un retrat com molt familiar de quan ells eren petits i de com la ràdio va formar part de la vida del Josep Iborra i com a través d'ella escoltava els programes de Ràdio Nacional d'Espanya que dedicava a la música clàssica. És un relat que a mi m'agrada moltíssim i de seguida que el vaig llegir vaig pensar, ostres, això és un relat per llegir en veu alta i val la pena, crec, que us el llegeixi també amb vosaltres. De ben segur que us agradarà perquè és curtet, no s'estén gaire, però és molt fresc i molt amè i ens dona un retrat domèstic diferent del que coneixem del Josep Iborra. I diu així, es titula La ràdio. En acabant el curs escolar, la nostra família es mudava a Navaixes, un poblet de l'Alt Palància, per passar-hi els 3 mesos llargs de l'estiu. Allí teníem llogada una caseta, sempre la mateixa, en el límit del poble i a la vora de l'horta. Com que els meus pares no sabien conduir un cotxe, no en teníem, venia a recollir-nos el cunyat del senyor Planells, amic de la família, amb una furgoneta atrotinada. A casa el coneixíem com el seu cunyat, perquè el senyor Planells no s'hi referia mai pel nom propi, sinó pel parentesc. El dia convingut teníem embalades un munt de caixes i maletes. La caseta no tenia de res i havíem d'endur-nos-en moltes coses necessàries per a una llarga temporada en què no tornàvem a València. Els xiquets hi aportàvem gran quantitat de joguines. El meu pare, moltes caixes amb llibres. Aviat la proporció de llibres encara augmentaria considerablement quan el meu germà s'incorporà voraçment a la lectura. Els llibres del meu pare viatjaven amb la resta de l'equipatge, però hi havia un objecte que no abandonava en cap moment de l'expedició: la ràdio. La transportava ell personalment i no la confiava a ningú. Durant el trajecte la portava damunt dels genolls. En arribar a la caseta, tancada des de l'estiu anterior, tot era pols, teranyines i multitud de formigues voladores que eixien entre les juntes del paviment. Tot estava per fer. Els meus germans i jo, despreocupats, corríem donant voltes sense parar a la casa. Aquell dia començava l'estiu per a nosaltres. El meu avi agafava la granera i posava ordre en el jardinet que teníem. La meva mare s'encarregava de la resta, és a dir, de tot. Mentrestant, el meu pare s'ocupava d'instal·lar la ràdio i de connectar a l'antena. No descansava fins que aconseguia fer-la funcionar. A Navaixes sempre vam tenir interferències en la recepció de la freqüència modulada. L'antena era, doncs, una dotació imprescindible de la caseta i motiu d'atenció especial per part del meu pare. Un dia, un fort vent la va tombar i el meu pare, habitualment poc destre en la resolució dels afers domèstics, va mobilitzar el tècnic del poble per tal de restituir-la urgentment i resoldre la crisi. Fou aleshores que ens instal·laren un tub d'acer molt llarg per intentar millorar la cobertura. Televisor no en teníem, de manera que al capdamunt del tub, desproporcionadament en relació amb la caseta, només hi havia la petita antena circular de l'FM. Al llarg de la seva vida tingué, segons crec, 3 aparells de ràdio. Conservem els 2 darrers
L'últim, que l'acompanyà durant més de 3 dècades, fou una Grundig, portada a Espanya mig de contraband. L'any 1965 va començar a emetre el segundo programa de Radio Nacional d'Espanya, anomenat després Radio 2 i ara Radio Clàssica, canal dedicat exclusivament a la música clàssica. Des d'aleshores, aquest canal va formar part de la vida quotidiana de Josep Iborra, fins i tot quan la seva discoteca era ja considerable. Algunes de les veus dels locutors van acabar per ser, a casa, familiars inconfusibles, com la de l'inefable Rafael Taibo, quan anunciava el final de l'audició d'una obra. Acabamos de escuchar los acordes conclusivos de El meu pare reia. De vegades també escoltava notícies, sobretot a Navaixes, on arribava les províncies i prou, i això si el tren correu aplegava a temps. I naturalment a la nit, Ràdio París. El recordo inclinat sobre l'aparell, esforçant-se a sintonitzar el dial que feia aquell xiulet característic, però sobretot escoltava la música clàssica de Radio Nacional d'Espanya. Abans de la implantació de la freqüència modulada a Espanya, les emissores programaven poca música clàssica. La donaven amb contagotes i calia esperar la Setmana Santa, que era quan omplien els seus espais amb retransmissions musicals, sobretot d'obres religioses. Aquell era un temps que es prolongà fins als anys 60, en què la Quaresma i la Setmana Santa eren dies molt severs, quan les autoritats civils, militars i eclesiàstiques del franquisme, totes a l'una, imposaven un dol que afectava molts àmbits de la vida quotidiana. Els teatres i els cinemes tancaven, també les sales de ball i els prostíbuls. Tot era silenci, dejuni i oficis. La televisió només passava pel·lícules de romans i a la ràdio només música religiosa. Aquesta darrera mesura de recolliment fou un regal inesperat per al meu pare. En una època en què la seva discoteca era molt limitada i la vida musical valenciana també, el pare, alliberat durant un parell de setmanes de les seves obligacions docents, tenia aleshores l'oportunitat d'escoltar molta música clàssica a la ràdio i l'aprofitava. En va derivar, segons crec, un costum que practicà any rere any fins al darrer dia de la seva vida. I aquest costum era escoltar la Passió segons Sant Mateu de Bach, que l'escoltava per Setmana Santa. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies.